Per a nosaltres formar part de la Copa ha sigut un punt diferencial. Ho veiem una forma molt atractiva i més en la primera. La gent també es vol provar en ella mateixa, surt de la temporada de descans, primera prova important de la temporada i així puguem enfocar ja les demés curses de la Copa i veure com si es pot ja començar a posicionar com a possible campió o possible campiona. La vaig fer fa 4 anys. Ha canviat el circuit respecte al 2019 i és molt més tècnic, maco, era maco i segueix sent maco i té unes vistes brutals. I el terreny és supertècnic, supervariat, bones pujades, baixades tècniques, al final és una cursa que és race per gaudir-la. És a dir, ha sigut una cosa superdiferent, hem sortit també dintre d'aquí, en plan que ha sigut com superraro, en plan no sabíem ni per on entrar. I molt bé, ha sigut molt xulo, ens hem anat trobant era com si estiguessis en una altra època. És una cursa molt tècnica, és a dir, jo soc una persona que soc molt corredora i soc una atleta molt corredora i era molt tècnica, jo pensava que no m'aniria del tot bé i al final, mira, he començat a seguir, pujant m'he notat molt bé i un entorn molt maco i molt bé. Tenim altituds que ronden els 700 metres, no són gaires, però sí que és veritat que hi ha zones molt abruptes i pots passar tranquil·lament dels 150 metres als 700 metres en 3 quilòmetres de diferència. El circuit que nosaltres decidim al final combina l'ascensió a les dues cotes més altes de la Serra de Cavalls, entremig hi ha baixades molt tècniques, nosaltres aquí és un terreno que hi ha molta pedra, molta roca solta i clar, això fa que sigui molt tècnic respecte d'altres curses d'altres zones on potser tenen més desnivells, però el terreno, diguem-li que és més corredor. Les curses d'aquí baix tenen un ambient brutal, tot el poble es volca i li donen aquest punt de valor afegit, que en aquest cas és la recreació, és superguai. Aquesta ha sigut una de les idees principals d'esta filosofia d'esta carrera, de la cursa dels biberons, que és combinar l'esport, la muntanya i la història. Per desgràcia, nosaltres, aquí les xarres que correm, van ser front de la batalla de l'Ebre, la batalla que va decidir, en aquest cas, la derrota de la República enfront de les mans franquistes. I, clar, aquest punt històric i poder fer la recreació històrica ens aporta un valor que, córrer per muntanya, pots córrer qualsevol muntanya, però córrer a una muntanya on va haver fets històrics i on, per desgràcia, van morir moltíssima gent, això afegeix un punt un plus a aquesta cursa. Tenia clar que volia fer aquesta cursa i també era una mica com per provar a veure com estava, per començar una mica la pretemporada, però si tinc moltes altres curses, estaré a altre nivell. Seguir fent la Copa té curses atractives, té curses que em poden encaixar amb el calendari, així que ja ho veurem. De moment no tinc res plantejat, tot és plantejar-ho.